Els membres de la comissió de festes han entrat un any més a la finca de Ternelles per anar a cercar el pi de Sant Antoni. El batle i els regidors de l'Ajuntament han començat a talar i després s'han fet relleus fins que el pi ha tombat. Avui més que un dia de festa és un dia de feina, és a dir, avui un grapat de poll en cim, pujam, teiem aquest pi, el feim, el pelam. El lloc on ha caigut el pi era de difícil accés i no ha estat tasca fàcil treure'l del pinar. Amb l'ajuda d'un camió grua l'han col·locat arran del camí i amb el tractor l'han arrossegat fins a la clariana. Després l'han mesurat, no pot fer més de 21 metres i mig, perquè pugui passar per tots els carrers de Pollença i entrar sense problemes dins la plaça Vella. Anem i tarem d'aquí fins a la punta 24 metres i mirarem de... La soja és molt gruixada i mirarem de retear un poquet per la soja, si fa falta, perquè acollir les mides necessàries per entrar. Els membres de la comissió de festes ara deixaran el pi a punt per la festa de Sant Antoni, el pelaran i el deixaran damunt el carro i dia 17 de gener tots els joves del poble el traslladaran fins la plaça Vella de Pollença. Qui ha vigilat ben de prop el pi ha estat en Sergi Gómez, un dels herois de la festa que l'ha coronat fins a 3 vegades. Jo l'he pujat 3 anys, ho he intentat d'haver 6 i l'he aconseguit 3. Ja un pi que l'has pujat, lo guapo és deixar que ho provi l'altra gent. Enguany vol que intentin pujar-lo altres joves perquè diu és una experiència inoblidable.